Exercicis de potenciació de quàdriceps. Cama recta, amunt. Avall, sense tocar el rulo. Peu cap a fora, amunt, avall. Peu endins, amunt, avall. Relax. Exercici combinat amb goma. Aixequem el cul, obrim, tanquem, pugem la cama, l'altra cama i a baix. Exercicis amb goma per musculatura externa. Obrim, aixequem cama, aguantem, baixem i tanquem. Isquios i gluti. Aixequem cama, aguantem, relaxem. Següent exercici. Aixequem, dobleguem i baixem. Balanceig de cames, amunt, aguantem, relaxem. Podem fer-ho amb la cama en rotació externa per treballar l'esfínter. I tornem. Exercicis amb bipedestació, amb goma. Isquio, musculatura externa, abductors i musculatura interna, adductors.